joventut i risc, unes relacions ineludibles? Em pregunto, no? Aquest és justament el tema de debat, no era una afirmació, sinó que justament era una provocació i una incitació a la reflexió al voltant d'aquests dos conceptes. I per tant tenen de tot, tenen problemes identitats en l'àmbit de la salut, del treball, de la justícia, de l'economia, de l'habitatge, de l'educació, de... Però sempre inserit dintre una dinàmica general de construcció social, no? No tant com un servei específic en què agafem el jove, el traiem de la societat, li fem un entorn encoixinat i ben maco perquè pugui ser adult i després a l'hora d'entrar-hi, doncs, hi ha un gran dalt a baix, no? Sobre el tema de joventut, tant a nivell universitari com a nivell de revistes especialitzades, és veritat que l'estat espanyol, i a Catalunya en particular, hi ha una mancança. Avui fem un pas endavant quan fem un màster que parli de polítiques de joventut. Un projecte com aquest pot donar lloc a treballs finals de màster, pot donar lloc potser a algun doctorat, pot donar lloc a gent que hagi reflexionat i que hagi pensat sobre el tema dels joves. Les polítiques de joventut fins fa molt poc eren polítiques de més a més, polítiques accessòries. Ara està en marxa una llei, per tant, elevem les polítiques de joventut a llei. Escriure'n diaris, participar en debats i a fer sentir la seva opinió i poder rebatre algunes de les actuacions i afirmacions que a vegades es fan lleugerament sense fonament de causa, no? Home, és un camp molt gran i que a vegades només ens centrem en petits temes que són els que coneixem una mica per haver viscut nosaltres. I hem de fer aquest esforç d'intentar anar més enllà, de formar-nos i llocs com aquest doncs van molt bé per això. I després, bueno, una mica de conèixer gent que està treballant en el mateix que tu, intercanvi d'experiències, i penso que pot ser interessant. Que les àrees de joventut han d'anar a possibilitar aquesta integració dintre la societat responsable, no? O sigui, la presa de responsabilitat com a ciutadà, bàsicament. I el que no pots fer és crear un grup a part. Un jove és un ciutadà i simplement, doncs, per les seves característiques, fa un procés d'adaptació. Llavors és això que es potencia, que aquesta persona es pugui desenvolupar. Estamos frente a la emergencia de la juventud, que en términos históricos es la más informada, en términos inéditos a lo largo de la historia, la que tiene mejores recursos en términos informativos, pero al mismo tiempo la que ha experimentado en términos históricos mayores dificultades de acceso a esas oportunidades y a esos beneficios de la llamada sociedad de la información. Entonces, en síntesis, la juventud es una paradoja. Uf, això sí que és complicat, eh? Jo passo de joventut i em dedico a estudiar com els joves marxen de casa, que és una altra cosa, eh? I per tant, ja no faig servir la paraula joventut, ni adolescència, ni res d'això, sinó que em dedico a veure com la gent acaba aconseguint un treball, una professió, i com la gent se'n va de casa seva, un apartament, amb qui sigui.